l'acompanyament és només per una persona gran. Moltes vegades pensem en la llei de dependència només en persones grans, però i una persona que tingui un fill, una filla, amb una discapacitat... Quines són les dificultats que es troben les dones que tenen cura d'una persona dependent, sigui una persona gran o amb algun tipus de discapacitat? O de quina manera aquestes dificultats es poden gestionar millor? Aquest fou el tema de la xerrada organitzada pel grup de dones a la Manda de Vandellòs que aquest dilluns es va portar a terme a l'auditori del carrer Remullà. Per un costat hi ha tot el tema de la llei de dependència que porten les meves companyes de serveis socials d'atenció primària i per l'altre costat, des de les xerrades del CIAT, també s'intenta ajudar una miqueta a les dones. Són xerrades molt participatives, per tant poden parlar, poden transmetre'ns quines són les seves preocupacions, impotències, què és el que els hi passa amb el dia a dia de la cura de la persona dependent que tinguin. Cada vegada les persones vivim més anys i no sempre amb bona qualitat de vida. Això fa que cada vegada més necessitem d'altres persones que tinguin cura de nosaltres. Tot i la llei de la dependència, la cura sempre ha caigut en les famílies i gairebé un 70% són dones les que tenen cura dels seus familiars dependents i no sempre aquestes cuidadores deixen de treballar. Cada vegada les persones durem més anys, d'alguna manera, no sempre amb bona qualitat de vida, per tant això el que fa és que les persones, tot i que estiguem vives, necessitem a vegades d'altres persones que tinguin cura de nosaltres. El tema de la cura sempre ha caigut en les famílies, sí que hi ha una llei de dependència, però és cert que arriba on t'arriba i per tant són els familiars i gairebé són sempre les dones, no sé si les xifres estan o ronden el 70%, són dones les que tenen cura d'aquestes persones dependents. A banda d'aquesta xerrada sobre el suport a les cuidadores, des del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, CIAT, que ofereix el Consell Comarcal del Baix Camp, s'ofereixen també xerrades sobre la gestió del temps, gestió de l'estrès, les dones al dia d'avui i també sobre l'autoestima. Com? A través de la treballadora social d'aquí de Vandellòs, que és la Montse, o directament al Consell Comarcal de Baix Camp, que hi ha el telèfon aquí, el targetó. Els he portat uns quants targetons.